Tots admirem els grans mestres i pensadors que van saber condensar la saviesa en relats curts. Ens fan pensar i ens acosten a la vida de cada dia. Les paràboles que va explicar el mestre dels mestres fa 2000 anys segueixen sent vigents? Tenen quelcom que ensenyar-nos avui? Acostem-nos a les paraules de Jesús i vegem el que poden donar-nos els habitants del segle XXI. Benvinguts una altra vegada. Estem encetant aquest espai radiofònic, contents, satisfets. Avui és un bon dia, les coses ens han anat bé, tenim confiança en que ens aniran bé i confiem en que Déu ens acompanyi perquè ens segueixin anant bé. I per acompanyar-nos amb la reflexió d'avui tenim el pastor Joan Carles Penyalbert. Què tal, pastor? Hola de nou, molt bé. Estem també contents de tindre'l, o de tenir-te, ja som amics i ens podem tutejar, perquè ens estàs aclarint, ens estàs donant uns conceptes que ens ajuden a entendre totes aquestes paraules que Jesús va dir fa 2000 anys, i sembla que avui en dia, en el segle XXI, ja ho sabem tot i ja no ens cal res i ja ho hem superat tot, estem més enllà de la postmodernitat, la postveritat i de tot, però d'aquelles paraules antigues encara podem treure alguna lliçó per nosaltres. Estàvem el dia passat considerant una oració de Jesús que ens va donar com a model, que és el Pare Nostre. I ens vam quedar amb el concepte de la santetat. Què és una cosa santa? Bàsicament una cosa apartada per Déu. Una cosa que té que tenir un tractament especial. I estàvem parlant una miqueta d'aquesta frase santificat sigui el teu nom, no? Amb el Pare Nostre. Aquesta identitat del Pare, aquest caràcter del Pare, que sigui apartat. Que sigui apartat per qui? Per enriquir els seus fills. Els que nosaltres estem necessitant, veritat, d'enriquir-nos d'una relació íntima amb aquesta santetat. Aquest apartament implica una consideració especial? Sí, clar, tu apartes una cosa quan tu li dones un valor superior a altres coses, no? I l'apartes per tu i quan tenim que fer, per exemple, una visita especial amb un personatge important, doncs ens posem guapos, no? Ens preparem el millor tratge, les sabates noves o les grans celebracions. No anem com cada dia. A les grans celebracions nosaltres fem unes vestimentes especials que són apartades per aquells dies especials, no? Imagina't una boda, no? Clar, el nuvi no anirà de qualsevol manera i la núvia molt menys, no? Són vestidures, són coses apartades per moments especials. Les nostres vides. En quin moment les apartem per coses tan importants com dedicar aquells moments d'apropament al Sant dels Sants, al nostre Pare Celestial, no? Al seu fill. Que l'Esperit Sant ens comuniqui amb ell, que ens nutri de les coses valuoses que ens donaran fortalesa en la nostra fe. Que ens faran veure que ell està al nostre costat, disponible com el nostre Pare per donar-nos tot el que necessitem, no? Les coses santes, les coses que valorem i apartem d'una manera especial perquè veiem que amb allò tenim plenitud de vida, no? Doncs una mica més aclarit el concepte, santificar el teu nom. O sigui, ja no està en la persona de Déu, sinó el nom de Déu. Què vol dir el nom? Quin significat té un nom? Ara cada vegada menys, tristament, però els nostres pares segur que ens van parlar de la honra molt menys del que es parla avui dia, no? El significat del bon nom, del cognom de les famílies, no? Ei, que aquest és d'aquesta casa o de l'altra. A l'honor del nom del pare. Tenia molta valua, no? A l'hora de fer tractes, de fer pactes entre veïns, entre amics, entre coneguts. Ei, era agafar la mà del veí, donar una apretada de mans, ei, aquí tens el meu nom, que això serà així. I s'anaven les dues parts tranquil·les, perquè confiaven plenament en la paraula que li havia donat aquell que tenia un nom
honorable, no? Fiable. Fiable, aquesta és la paraula. És que honorable, fixa't que avui dia s'ha donat a títols a personatges que gairebé han tacat fins i tot el nom d'honorable, no? Llavors, és terrible, no? Perquè el nostre món viu en una plena crisi de confiança tremenda, no? Perquè hem perdut el valor del bon nom. I Déu, el nostre Pare Celestial, vol compartir el seu bon nom amb nosaltres, que som els seus fills, amb tota la seva església que porta el nom de Crist, no? El cristianisme al món sencer. Què fem amb el nom de Crist? De vegades no hi reflexionem prou sobre la nostra vida, com estem observant per altres i, en certa manera, tot el que fem, tot el que diem i pensem està honrant o deshonrant el nom del nostre Pare. Per tant, la nostra actitud o el nostre comportament és important. Clar que sí. El nostre pensament, tota la nostra existència, diguem. Clar. Les nostres motivacions. Fixa't com segueix el Pare Nostre. Vingui el teu regne. Fixa't què li demanem al Pare. Ei, jo vull formar part del teu nom i estic desitjant viure en el teu regne. Que els teus principis, que els teus valors, que les meves motivacions, que els meus pensaments formin part de la teva voluntat, de la teva santa llei. Una llei que és la llei de la vida, la llei de l'amor per excel·lència, una llei que no té límits, una llei que està pel damunt de tot perquè és la llei que ens revela aquest caràcter meravellós del Creador, no? I jo estic anhelant que aquest regne formi part de la meva vida. Però ja no en el dia de demà, en aquest moment. Jo vull que la meva vida estigui dirigida per aquests principis i per aquests valors que solament els rebem a través de l'esperit de Crist. Això em fa pensar en una altra cosa. Quan nosaltres desitgem alguna cosa o estem fent algun pla per fer alguna cosa, per preparar la casa, per una excursió, per un projecte nacional, regional, al poble, que vol fer una plaça, tots desitgem que això vingui de seguida, perquè aquesta vinguda implica que millorarà l'existència actual. Clar. Volem arreglar el carrer perquè vagi millor, volem tindre una plaça perquè els nens juguin, volem, tindre una feina per poder viure millor. Sí. I aquesta esperança que tenim, aquest projecte que estem esperant, quasi que el vivim ja abans de que vingui. Sí, és com aquell que li agrada molt viatjar i ja prepara el viatge i disfruta gairebé més amb la preparació que en el viatge, no? Perquè ja està il·lusionat en tot allò que rebrà en el viatge, no? Això és el que vol compartir Déu amb nosaltres. Ell no vol que esperem en el moment del viatge que ell vingui a aquest món a portar-nos juntament amb ell. No vol que disfrutem ja en l'ara, en l'avui, en aquest instant. Agafa les meves promeses, fer-les teves i comença a disfrutar en el moment, ara, en aquest dia. Al final, la felicitat ens ve per l'actitud que prenem davant de la vida que Déu ens regala. Sí que volem tots la immediatesa, cada vegada més, no? Estem en un món que cada vegada viatgem més ràpid, ho volem tot més ràpid i les empreses ens empeiten perquè siguem cada vegada molt més competitius, no? I tot a un clic. Sí, amb un clic. Bueno, i on està el disfrutar de les coses en el moment i d'aturar-nos una miqueta per degustar les coses que fem, per observar la bellesa de lo que Déu ens dona. Perquè en tota aquesta immediatesa ens oblidem de viure la vida. I això és molt greu, no? Això és molt greu. Sí que és veritat. Se'ns passa la vida i no ens hem donat compte. Pues, sobretot, jo crec que el que tenim que aprendre de Jesucrist és saber l'agraïment, no? L'agraïment amb l'oportunitat que li va donar el Pare de compartir totes les coses bones que ell coneixia amb nosaltres i nosaltres agafar aquest esperit d'agraïment perquè al dia a dia, el que ell ens posa al davant, sapiguem treure-li el millor partit de tots, no? De dir, ei, encara que em vagi malament el dia,
jo sé que el Pare està en mi i el seu esperit el puc notar i m'ajuda a tirar endavant amb un somriure. I que l'esperança d'aquest regne de Déu el puguem començar a viure ja, aquí. Sí, amb una realitat present, no? El regne de Déu és jo he decidit servir-lo amb ell, jo he decidit creure en les seves promeses, jo he decidit veritablement viure la proposta que ella em dona, una proposta que em dona pau, que em dona seguretat, que em dona esperança i sobretot que em dona el confiar plenament que no solament ell vol cobrir la vessant espiritual, sinó també les meves necessitats físiques i materials en el dia d'avui. Doncs anem a confiar en que el Senyor cobrirà aquestes necessitats i si tenim la suficient confiança, la suficient fe, doncs ell ho farà. Clar que sí. Gràcies, pastor, per aquesta reflexió. I gràcies a tots vosaltres. Jo soc el Jordi Abad, us parlo amb molt de gust i us espero en el proper programa per seguir esbrinant els significats del Pare Nostre. Fins llavors. Quedeu tots convidats per acompanyar-nos en el proper programa per seguir fent noves descobertes dins les paràboles del Mestre dels Mestres.